انتم كيفكم مرحبا بكم في مallorca. Leves. És un plaer com a presidenta de les Illes Balears rebre-los avui aquí en el Consolat de la Mà. Amb el govern de les Illes Balears el poble saharaui té un bon amic i en les famílies de les Illes Balears. És un plaer dir-los que des del govern seguirem recolzant tots els projectes que presenten l'Associació d'Amics del Poble Saharaui, també el projecte d'Escola en Pau i el projecte de Vacances en Pau. Nosaltres creiem molt en la solidaritat entre pobles, creiem molt en la llibertat ansiada del poble saharaui i vull que les meves primeres paraules siguin per suport polític en el nou temps que comença el poble saharaui, que bé explicava Ana Catalina Rosselló. Hauran de fer tots els processos que després de la mort del president Abdelaziz ha de dur a reconvertir aquesta situació i que més prest que tard puguin fer realitat el seu somni d'aquest referèndum d'autodeterminació, de poder retornar a casa seva i per tant viure en les condicions de dignitat que se mereix el poble saharaui.